el meu primer any. No l'últim. Si tot va així, l'últim, però vés a ser. Nosaltres vàrem disfrutar de l'actuació al fer-hi més cançons d'una vida. Tot seguit, APA amb el seu Waterloo. Posarem la pantalla i tu tanques. I aleshores jo sortiré i les xafarderes m'interromperan. Vale, sí. Oh, Gràcia, què fas aquí? I el Tomasset? Ja deu ser ben gros, el Tomasset. Bueno, ai, deu ser ja ben alt i ben plantat. Sí, ha crescut molt, eh? Sí. Oh, no sóc una pot. Gràcies. Moltes gràcies.